Bona tarda, nois. Doncs mira, jo el que he fet ara mateix és desplaçar-me fins a la Cambra de Comerç de Tarragona, que encara que moltes vegades ens preguntem què són aquests espais, què és el que s'hi fa, doncs avui coneixerem una de les diverses coses que s'hi fa, i és que ara mateix les persones que em puguin seguir a través del servei de streaming a la carta, que oferim tant en directe com després es pot recuperar a través de les nostres xarxes socials i pàgina web i servei de ràdio a la carta, veurà que estem aquí per parlar del Rambla App, unes jornades per conèixer, per descobrir diversos temes que ens ajudaran, que ajudaran a tots aquells que vulguin emprendre, especialment aquí a Tarragona o al Camp de Tarragona. I la persona que ara mateix m'acompanya i que serà qui ens explicarà una mica de què anirà i de què aniran aquestes jornades és el Ramon Sicart, que és el cap de l'àrea d'emprenedoria de la Cambra de Comerç de Tarragona. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Carrer Major. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Per començar, parlem... Aquí tenim un cartell que, a part d'estar, la veritat, molt xulo, hi ha diversos temes. Descobreix, aprèn, imagina, experimenta, connecta, creix, és a dir, diversos conceptes que imagino que a través d'aquestes diverses jornades, crec que una desena de jornades, voleu donar a conèixer, no?, per a aquesta gent. Correcte. A veure, el que nosaltres hem planificat són 10 jornades d'agitació empresarial, com diu el nom de Rambla App, on hem inclòs un parell de networkings, un parell de jornades orientades a converses emprenedores i després una sèrie de tallers amb professionals de diferents disciplines per donar i aportar eines i coneixements a aquelles persones que estiguin valorant posar en funcionament un negoci, tinguin ja un negoci en marxa o faci temps que tenen el seu negoci i l'únic que volen és reinventar-se o incorporar noves estratègies en el seu model de negoci. Ho has parlat, reinventar-se, i és que al cap i a la fi estem en un moment en què cada vegada apareixen noves tecnologies, la cosa va canviant i parlem de conceptes com networking, disseny gràfic, intel·ligència artificial fins i tot. Clar, aleshores aquests emprenedors o aquestes empreses ja creades, jo imagino que també s'han d'anar adaptant, no?, amb aquests nous temps, i per això està aquí la Cambra de Comerç per donar-los un cop de mà. Sí, a veure, som conscients que hi ha un teixit empresarial ja molt madur que potser no necessita d'aquestes formacions perquè ja són grans corporacions i tenen els seus propis recursos, però som conscients que també hi ha molts autònoms, moltes persones autònomes, petits empresaris i empresàries que no poden accedir a més recursos, i nosaltres el que fem és facilitar-los una sèrie d'eines gratuïtes en aquest cas perquè puguin formar-se i introduir aquests nous coneixements en el seu negoci. És més, podríem parlar de que aquestes jornades podrien estar un pèl més destinades cap a aquestes petites i mitjanes empreses que a grans corporacions? Sí, òbviament, sí. La petita empresa i la persona autònoma que està al capdavant d'un negoci sap lo dur que és la gestió ja només del dia a dia com per haver de preocupar-se per l'estratègia. I no tothom pot disposar d'un departament de màrqueting, un departament de comunicació, de recursos humans. I al fi i al cap el que fem és aportar petites píldores per a aquests petits empresaris i petites empresàries perquè puguin millorar una mica el que és el desenvolupament de la seva activitat econòmica. És que clar, quan parlem d'emprendre, de dir vaig a dedicar aquests recursos a crear una pròpia empresa, a portar a terme doncs una idea, al cap i a la fi és un pas en el qual s'ha de ser valent, i de vegades es diu que això d'emprendre, amb permís de l'expressió, és un marrón. No sé si ara mateix aquí a Tarragona detecteu que pugui ser un marrón o realment creieu que al Camp de Tarragona hi ha oportunitats i voleu estar allí perquè les puguin aprofitar. A veure, emprendre sempre és un marrón, més quan no hi ha calés darrere. Vull dir, si et costa accedir als recursos. El bo que tenim aquí, bueno, és que hem sigut emprenedors o persones emprenedores, coneixem una mica la tasca o quanta pedra has de picar per arrencar un negoci, i llavors, a veure, jo crec que aquesta complicació està a qualsevol punt del territori, no? Almenys el que intentem és que aquestes persones que estan arrencant, o inclús el que et deia, no?, una persona empresària que porta 10 anys de trajectòria i que està sola, que es senti arropada, ajudada i a part formada a través d'un servei gratuït. El Camp de Tarragona, oportunitats, jo crec que moltes. Vull dir, ens estem apropant cap a un model d'economia circular que ens pot donar
noves oportunitats de negoci, tot el que és la digitalització i les noves tecnologies, la incorporació d'aquestes línies de negoci, doncs poden tindre un gran potencial, tot el que és la part de agroalimentària també en aquesta zona, doncs és algo a tindre en compte, la gestió de l'aigua, les energètiques, vull dir, oportunitats n'hi ha moltes i sobretot també crec jo el que és l'economia de ciutat, comerç local, tan sols es tracta de veure quines necessitats, què està reclamant el mercat, quines oportunitats ens està brindant i encertant en allò que volem posar en marxa per garantir el futur del negoci que anem a obrir. Doncs sens dubte imagino que aquestes jornades podran ajudar a que la gent pugui aprofitar aquestes oportunitats i per parlar d'aquestes jornades i fer ja també una mica d'informació de servei, ara ja dintre de poca estona en començarà la primera, la de, que crec que va sobre tema de networking, a 8:15 de la tarda. En tot cas, n'hi hauran diverses més. Per la gent que ens pugui estar escoltant i que ara mateix pensi, doncs mira, jo vull renovar-me una mica la meva empresa o jo vull emprendre i potser això m'interessa. Què ha de fer, on s'ha d'inscriure, on s'ha de dirigir per poder doncs, beneficiar-se del que ofereix la Slambla App? Accedint al nostre web de la Cambra de Tarragona o bé a les xarxes socials, Instagram, Facebook de Cambra de Tarragona, allí trobarà tota la informació del programa i aquelles persones que es vulguin atensar d'aquí una estona al networking que organitzem. És una jornada de portes obertes, diguem, de la Cambra per a aquestes persones, per a aquestes ments inquietes que estiguin valorant si volen, si arrenquen o no un negoci o ja el tenen. D'aquí una estona tindrem diferents perfils, no? Persones emprenedores del Camp de Tarragona, gent del sector financer, inversors, empresaris i empresàries ja consolidats i bueno, que ens donem a conèixer tots una mica el que fem aquí al territori o el que volem fer. Imagino que totes aquestes activitats són gratuïtes, no? Com a molt hi haurà alguna que hi haurà inscripció prèvia o que hi hagi tema d'aforament, però totes elles són gratuïtes? Sí, totes requereixen d'una inscripció prèvia, una preinscripció prèvia, però són totalment gratuïtes. I a part hi ha 5 tallers organitzats, 2 de design thinking, un de disseny gràfic, un de màrqueting digital i l'altre més de fiscal i financer, que són 2 hores, aquí tenim l'aforament més limitat, l'únic que els assistents i les assistents disposen després d'una hora individualitzada d'atenció per part d'aquells professionals i professionals per si volen millorar aspectes del seu negoci o de la seva idea de negoci. Doncs ja ho heu escoltat, la Rambla App, aquestes jornades que serviran per donar suport i una mica d'ajuda a tots aquests joves emprenedors i que en tot cas la Cambra de Comerç de Tarragona demostrant que volen estar allí just al costat dels joves emprenedors i de les empreses del nostre territori. I la Montse Car, cap de l'àrea d'emprenedoria de la Cambra de Comerç de Tarragona, desitgem que vagi molt bé totes aquestes jornades i moltes gràcies per aquests minuts. Moltes gràcies a vosaltres i segur que sí. Doncs escolta, Toni, espero que no sé si tens alguna idea d'emprendre, però en tot cas, la Rambla App, te serviria d'ajuda en cas de que fos així.